En Pere arriba a la cooperativa de Sant Antoni amb la furgoneta plena a vessar de sacs de garrova, en d'una cinquantena, on aproximadament n'hi caben uns 1.000 quilos. Pues ha estat un any que té menys quantitat que els altres anys, que l'any passat, per exemple, perquè el garrover carrega més un any que l'altre. Enguany ha tocat no carregar gaire, justament no coincideix amb la bona proposta de preu que tenim. I bueno, nosaltres ens dedicàvem a això tota la vida. Més que dedicar-nos, intentàvem que no es perdi. Ja coïem les garroves quan anaven a 15 pessetes, doncs no les deixarem ara a la feixa quan estan a un preu important. I això és el que confirmen des de la cooperativa. Es preveu rebre 800.000 quilos. Això és gairebé la meitat de garrova que comercialitzaren l'any passat. Menys producte, però més preu. De 85 cèntims que es pagava l'any passat, ara es compra a 1,20 €. El preu ha augmentat moltíssim. Això s'ha degut a l'augment del preu del garroví, que el garroví va destinat a la indústria alimentària per fer un additiu alimentari, que un espessant o gelificant, que es diu E410. S'ha degut a nivell europeu i mundial cada additiu ha pujat molt de preu, doncs ha fet pujar el preu de la garrova. La pandèmia, expliquen des de la cooperativa, també ha tingut a veure en el fet que augmenti l'interès per aquest fruit. I li surt de compte, potser no s'havien presentat ja mai, aquests anys darrere de la pandèmia ho va fer, va veure que li anava bé, i continua, i esperem que aquesta gent torni, i quan acabi temporada, segurament cuiran les seves garroves i els aportaran. La garrova que tenen aquí la venen principalment empreses de Mallorca i la península que elaboren l'espessidor natural amb el garrubí.